Cogondena! Ja m'ho pensava, això. Sembla que no vols fer servir el teu poder contra persones que no siguin escollits. Ja t'has hagut de ficar al mig altre cop, esposa. Si no faig servir el meu poder, no perdré, doncs, encara que et clavi una pila de bufes. Mira que n'ets de burra. Què passa? Faràs un altre truc estúpid de jardiner dels déus? Imatge. Crema! Repeteixo tantes vegades com vulguis que no et servirà de res. Què és aquest soroll? Castanyes? Està fent servir el foc per fer saltar les castanyes? He pogut adaptar el meu poder. Aquesta sí que és bona. En principi, el poder amb el foc d'en Taira no es podia comparar amb el poder amb els arbres que té l'Ueki. Però l'ha contraatacat fent saltar les castanyes amb aquell mateix foc. Kosuke Ueki, ets un nano molt interessant. Ostres, no! No pot ser! No em diguis que aquest animal t'ha ferit! Encara crema la castanya! Pensaven menjar! Et faré pagar cara el que m'has fet a l'ull esquerre, mocós! Ueki! Ueki, has fet mal fet de no rematar-lo d'una sola vegada amb l'atac d'abans. En Taira coneix bé fins on arriba el seu poder i no tornaràs a tenir una altra oportunitat per sorprendre'l com amb les castanyes. Aquest foc no és corrent. També és una adaptació del meu poder. Són bales de foc. Concentro el foc i l'escupo convertit en una bala. Bala de foc! Per fi t'has rendit, Ueki! Més val que et quedis inconscient ara mateix. Si perds el coneixement hauràs perdut i s'haurà acabat el joc. Perdràs el poder dels arbres i tornaràs a tenir una vida normal. L'Ueki no ha estat de sort. Trobar-se en Taira al primer combat ha sigut una mala passada. Pel que he vist, aquest Taira és un escollit amb un nivell força alt. Però tu has aconseguit fer-li un atac amb èxit. Encara que perdis, no tens res de què avergonyir-te. Ho has fet molt bé. Vejam, ara li toca rebre a l'emprenyadora. Jo sortiré vencedor d'aquesta lluita, aconseguiré el do del descobriment i compliré el meu somni de trobar unes aigües termals i fer el meu propi balneari. Et prometo que també guanyaré en nom teu. Com pot ser? És impossible, s'ha posat dret! Llavors acabaré això per sempre. Les bales de foc a 1000 graus centígrads. Si t'haguessis quedat dormint no hauries de patir tant. No n'hi ha. Ai, no. Estic sense aigua. No m'he recordat de comptar les bales de foc. Doncs jo en tinc d'aigua. Oh, és aigua! Però com pot ser? Taira, ets un desastre. Quantes vegades t'he repetit que has d'estalviar l'aigua? Has de fer cas del que et dic, que m'has entès, Taira. Rafati, has arribat just a temps. Jo t'ajudaré sempre que ho necessitis, ja ho saps, Taira. Encara que hagi de fer trampes i tot. Mentre arribi a ser rei, faré el que calgui. És el candidat a rei que representa en Taira? Vinga, Taira, l'has de rematar amb la teva tècnica més potent. Però això està permès? Vinga, Taira, fes-me una bala de foc a 3000 graus. És impossible! Si l'he disparat amb totes les meves forces, aquesta bola!
Va contra les normes que un candidat a rei intervingui en una lluita. Oh, dus una tovallola amb el símbol dels balnearis. No em diguis que ets aquell escollit, en Seiichiro Sano, de l'escola Inaho. Escola Inaho, 3B. Seiichiro Sano, número de pupitre 11. Tutor, professor Kanehashi. Alto! Va contra les normes ficar-se en una lluita entre dos estudiants de secundària escollits pels candidats a rei. Llavors què? Per això us haureu d'enfrontar amb en Seiichiro Sano, que pot transformar les tovalloles en metall. I posats a dir coses, el destí per aparèixer un nou escollit. El nou rival de l'Ueki li llança un atac darrere l'altre. Què podem fer? Al proper episodi, la llei dels dons. Destrieu les escombraries com cal. Quan creia que jo